El Parc de l'Agulla va servir una vegada més de paisatge perfecte per a la 39a edició de la Trobada d'Havaneres del Cor de Catalunya. Dissabte, l'Agrupació Cultural del Bages va tornar a organitzar una de les cites més esperades de l'estiu, la Trobada d'Havaneres. El recital va començar a les 6 de la tarda amb una temperatura fresca que va permetre als assistents gaudir dels concerts sense patir les conseqüències de l'aixafogor estival. Els organitzadors van patir per la celebració de l'acte, per l'amenaça de pluja, però tot i això, finalment, tot va quedar reduït a 4 gotes comptades i no va fer falta traslladar la festa al Museu de l'Aigua i el Tèxtil, tal i com estava previst, en cas que realment hagués plogut. Les havaneres van omplir l'Agulla de l'ambient mariner que tant caracteritza aquest estil, tot plegat emmarcat pel llac de l'Agulla, que va intercanviar els vaixells i els ports de la costa pels caiacs i els ànecs típics del paratge manresà. Home, nosaltres cada any diem que sembla que les havaneres és un públic de certa edat, que val a dir, no hi ha poca gent jove, i sempre diem ai, que les tradicions sembla que tendeixen a anar perdent seguidors, però tu mateix ho veus, vull dir, veus com està de gent, i per tant continuem amb molta gent, gent que ve, que marxa, però aquí aproximadament entre les cadires que sabem que tenim i tot plegat vam tenir ara unes 600 persones, per tant comptem que anem com cada any a arribar a unes 1.500 o així durant tota la tarda. Per tant, aquesta por que tenim de que la tradició tendeix a desaparèixer, no és veritat. Suposo que també és una mica culpa nostra. Ara deixa'm tirar-nos una miqueta de floretes als que encara l'incentivem i anem fent actes perquè la cultura popular continuï a dalt de tot. Al llarg de la tarda van passar per l'escenari principal agrupacions vingudes d'arreu de Catalunya. Aquest any han pogut cantar 9 participants diferents: els Trobadors del Bages, les Veus de Sió, Celebró de Mar, Escamarlans de Palau, Vela Llatina, Sons Blaus, Faroners de Calella i Saparranda. Molts nervis al matí per veure si plovia o no plovia o què passaria, però ara molt contents perquè hi ha molta gent, els grups quasi ben han arribat tots ja, que tenim 9 grups aquest any. Han caigut 4 gotes, però per lo que diu la predicció sembla que no ha de ploure més, per tant molt contents de poder-ho celebrar aquí i no haver-nos de traslladar a algun altre lloc per fer un lloc cobert, perquè aquest lloc és tan emblemàtic que... I molt contents, molt contents. A part de la música, els assistents també van poder menjar. Els organitzadors van habilitar un servei de bar, sense parlar, evidentment, del rom cremat que es va oferir als assistents enmig dels concerts. Quan surt el sol, començo a pensar en tu, i dels teus ulls jo els en sento trist. El teu esguaninet encisador és la claror més gran del meu jardí.